Anem a treballar junts amb la tècnica de la imitació. Respira profundament, relaxa't i somriu. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Hola. Hola. Bones. Bones. Hola, què tal? Hola, què tal? Hola, com estàs? Hola, com estàs? Bones, com va? Bones, com va? Bon dia. Bon dia. Bona vesprada. Bona vesprada. Bona tarda. Bona tarda. Bona nit. Bona nit. Què contes? Què contes? Com te va? Com te va? Com van les coses? Com van les coses? Què tal la família? Què tal la família? Què passa? Què passa? Quant de temps? Quant de temps? M'alegre de veure't. M'alegre de veure't. M'alegre d'haver-te vist. M'alegre d'haver-te vist. Quina alegria veure't. Quina alegria veure't. Aprendre valencià no és impossible. Aprendre valencià no és impossible. Repeteix aquesta pràctica 3 vegades per setmana. Notaràs com millora la teua fluïdesa. Pots comentar com t'has sentit. Si veus útil aquesta pràctica, subscriu-te perquè em pujaré més. Si t'agrada la tècnica, comparteix. Continua practicant. Continua parlant en valencià. Ens veiem en el proper vídeo.